La gran carpa ubicada al Parc Central va ser l'escenari de l'espectacle de màgia Amazing a càrrec de Melanie i sota la direcció del McLary. Un espectacle familiar, divertit i ple d'humor que va guanyar-se el reconeixement dels més petits per l'originalitat dels seus trucs de màgia. No tinc cap pressa si em dius que tu m'esperes. No vull saber res del que passarà demà. No hi ha manera de deixar-ho tot enrere. Melanie va oferir una gran funció d'il·lusionisme i malgrat el mal temps i les possibilitats de pluja va ser un èxit. Aquesta nit tornar-nos a ballar amb els meus dits robar la teva esquena. Durant tot el cap de setmana, el servei de bar va anar a càrrec de l'entitat Batuca. I si tot va bé, que s'encenguin els dies. I si tot va bé, tornar-nos a trobar. I si tot va bé, que balli l'alegria.